senyor Aparicio. Sí, primer de tot també traslladar aquí al senyor Chakir Homrani el nostre escalf, una abraçada i efectivament ha estat un president molt atent i només podem parlar-ne bé en aquest aspecte. I ja entrant a el que és pròpiament la proposta, dir que és una proposta de les que sol presentar-nos a Vox, allà on intenta utilitzar el dolor de les víctimes, a la vegada que intenta generar por i aquesta estratègia que és tan coneguda de l'extrema dreta. En aquest cas, barreja els conceptes de jihadisme, amb ETA, amb l'esquerra separatista, fa tot un revolutum, ho posa a la coctelera i intenta treure els rèdits que ells calculen. En fi, nosaltres evidentment que votarem en contra, no és una proposta que sigui en absolut creïble i la veritat és que quan l'he llegida m'ha recordat el senyor Aznar quan va fer allò de trucar als mitjans de comunicació després dels atemptats de Madrid per dir créanme, ha sido ETA, no? Doncs una mica està fent el mateix en aquests moments Vox, dient créanme, són tota aquesta barreja de jihadisme, ETA, esquerra separatista, ho intenta confondre, fer passar tot pel mateix. La veritat és que si volem parlar dels atemptats del 17 d'agost del 2007 a Barcelona i a Cambrils, doncs s'ha de dir que són els atemptats que venen acompanyats de moltes incògnites i és d'això del que hauríem de parlar potser, si és que volen parlar d'aquests atemptats. Per exemple, per què els representants del govern espanyol, del CNI, de la Guàrdia Civil, de la Policia Nacional, no van comparèixer en la comissió parlamentària, en aquest Parlament, que investigava els atemptats de la Rambla i de Cambrils? Aquest és l'últim antecedent que tenim, no d'altres. Els haguéssim volgut preguntar moltíssimes coses, coses molt importants. Per exemple, si consideren que hi havia proves concloents sobre la presumpta mort de Sati o quina era la relació exacta, si n'hi havia entre aquest imam i el CNI, o per què es va ometre un testimoni clau, com era el president de la mesquita belga. Ens haurien pogut explicar els suposats contactes de Sati amb els serveis secrets espanyols, per exemple. O potser el Parlament hauria de condemnar el comportament dels no compareixents, més que entrar en altres consideracions tan vagues com les que vostè ens porta avui aquí. Com condemnem també el que intenta Vox, efectivament, que tan sols és utilitzar partidistament el terrorisme i llurs víctimes. La proposta de resolució presentada pel grup parlamentari de Vox és una manipulació, és una tergiversació i poca cosa més. Veig que sona el timbre, vaig acabant. Només dir que li manca absolut rigor i que, en fi, que no oblidem l'operació Judes, que va portar a la presó 7 activistes a Soto del Real durant uns quants mesos. Intenta Vox barrejar de forma matossera temes massa sensibles, falta la veritat, manipula i, a més, insinuant aquestes qüestions, la veritat és que l'únic que fa és perdre absolutament qualsevol tipus de credibilitat que mai ha tingut. Moltes gràcies.